Hola, cadallets. Disculpeu que no em presenti, però per raons que ara no venen al cas i que més endavant trobareu òbvies, prefereixo no dir-vos el meu nom. Us vull Què dius, Rasputin? Sí, no pateixis, no els ho penso explicar tot. Només vull despertar el seu interès, començar a posar en marxa les seves ments adormides. D'acord. Com deia, us volem proposar un joc que posarà a prova els vostres coneixements matemàtics i que creiem que us pot resultar interessant. Estimulant! Sí, no pateixis, Rasputin. Sorpreses no en faltaran. Això és tot per avui, cadallets. Molt aviat ens posarem en contacte amb vosaltres per començar el joc. Prepareu-vos, no us donarem treva. Quin...